Vull felicitar l'Alfons Lucía, si estava recordant abans, fa 10 anys, quan s'estava gestant, fa 10 anys i alguna cosa, quan s'estava gestant aquest tema, que ens preguntàvem què seria al cap dels temps. Doncs bé, jo penso que aquí tenim una resposta a aquella pregunta que en aquell moment ens fèiem, què seria del Fòrum CIS després d'una sèrie d'anys. Per tant, jo penso que continuar en aquesta plena d'il·lusió, ganes de treballar i treballant i la constància que s'ha fet durant aquests anys, vull felicitar els que realment han portat endavant aquest tema. Per un altre costat, jo avui aquí estic com representant de la Societat Espanyola Informàtica de la Salut. Sabeu que és a nivell estatal i que mantenim una estreta col·laboració amb el Fòrum CIS. En tantes ganes de treballar i tanta il·lusió com el Fòrum CIS, tant és així que, per exemple, la setmana que ve tenim el Fòrum de Protecció de Dades, al qual esteu tots convidats en Pamplona. Sabeu que pràcticament tenim una activitat quasi mensual. O sigui, realment el nostre president és quasi com el vostre president, que realment es fa trencar moltíssim. I avui tinc el privilegi, a més, de moderar una taula que segons han estat del tema de modern de sexes, una taula que realment, en aquest món que jo sempre dic que sempre he anat i mai tenia problemes per anar al bany perquè la majoria eren homes, doncs avui tinc la plaer de moderar una taula amb tots som dones. Per tant, felicitats a totes. Estem aquí. Esta és una. I l'altra, a més, jo penso que és una taula que ens van a presentar temes que van a respondre o van a intentar solucionar la resposta a el que ens comentava ahir el professor Guillem Casasnovas. No sols un tema de sostenibilitat, sinó també de solvència. És una taula en la que ens van explicar noves formes de treballar, noves processos, innovació, i la innovació la tenim que entendre que no sempre vol dir més diners. La innovació moltes vegades són ganes de treballar, canviar les coses, posar imaginació i realment, sobretot, il·lusió i ganes de treballar. I no sempre grans eines. És veritat que les eines ens estan ajudant i sense elles no podríem arribar on estem arribant, però si no tenim l'altre, poc farem. Com deien ahir també, que dintre dels sòtanos de molts hospitals estan plens d'alta tecnologia. Per tant, no es tracta d'això, sinó se tracta de les ganes d'innovar, treballar. Felicitats, gràcies. Anem a començar. La primera ponent és la doctora Elena Bascuñana. La doctora Elena Bascuñana és metge rehabilitadora, directora en aquest moment del Servei de Rehabilitació de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, Hospital de Sant Pau, i es va explicar també aquestes ganes i aquesta il·lusió de treballar com fan del res o del poc poder fer moltes coses, o sigui, fer més en menys o en igual. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me, perquè jo habitualment només paro foros de metges rehabilitadors, així que estic una mica nerviosa perquè no estic habituada a parlar amb gent que en sap tant de tot això. Jo he enfocat la meva xerrada, el present i futur de la meva especialitat envers les noves tecnologies. I molts de vosaltres sabeu millor que jo per què estem en aquesta explosió de la telemedicina. Però realment la medicina que fem a la consulta, com a mínim la que fèiem a la meva especialitat, era exactament la mateixa que es feia al segle XIX. Exactament igual. De fet, el gimnàs, el que jo vaig arribar a Sant Pau, és igual que el que fa 50 anys. Exactament igual, amb les rodes d'aquestes d'espatlla i un aspecte una mica tètric. Però la realitat és que continuem tenint els mateixos reptes cada dia. Continuem portant a les persones a la consulta mèdica i les continuem portant a realitzar una sèrie de proves i les continuem portant als gimnasos de rehabilitació. I jo tinc la teoria que els gimnasos de rehabilitació han d'estar buits en aquests dies quan tenim unes altres eines per poder fer i poder tractar els nostres pacients. Llavors, la telemedicina des de l'any 1924, que va sorgir ja, té múltiples aplicacions, tothom ho sabeu, vosaltres ho sabeu millor que jo, però poca gent, o sobretot poca gent dintre del meu món, ha tingut interès i no hi ha massa estudis ni de costos, ni de prevenció, ni de diagnòstic, ni sobretot de seguiment.
Aquesta diapositiva jo sé que vosaltres us la sabeu millor que jo. Això és com creix la despesa sanitària als Estats Units. En aquests moments està ratllant el 18% del PIB. Espanya més o menys està per la meitat i això no té fi. No té fi i alguna cosa hem de fer. Nosaltres som bàsicament una especialitat terapèutica on ens omplim de grans discapacitats. És el que fem, els grans discapacitats físics, cognitius i conductuals. I això aproximadament és un 10% de la població al món i un 9% de la població a Espanya. O sigui que no estem malament, som un 1% menys que els altres. Ja sabeu que som el 5 país del món en esperança de vida, o sigui que no ho fem massa malament. Tenim pocs discapacitats respecte als altres. Però els americans, com sempre, no, són els que tiben i des dels anys 90 ja als Estats Units hi ha programes d'investigació tecnològica i combinen quan la tecnologia és aplicable per evitar aquests costos i que sigui facturable. No? El gran problema és que nosaltres ara estem fent inventant coses que no sabem com facturar i que hi ha empreses que ja són pioneres als Estats Units fent això i que ja porten molts anys i des dels anys 90 ja són empreses famoses. Telerehabilitació, bueno, jo quan vaig decidir que havia de fer alguna cosa amb això, el primer que faig és anar al Trip Data Base. No? El Trip Data Base et diu les publicacions i a veure on estem. Pues aquesta és del GoPubMed i 165 publicacions a la setmana passada. O sigui que no hi ha tanta gent interessada en el món. De 14.000 publicacions en telemedicina, cap d'elles de teràpia, la majoria de robòtica. O sigui, les primeres publicacions l'any 98, i així és com està el món de publicacions en telerehabilitació i la majoria, insisteixo, són de robòtica, no són exactament telerehabilitació, o sigui que estem així, tenim tot el món per fer, podem fer el que vulguem. Llavors, quin és el nostre pacient? O quin vull que sigui el meu pacient en rehabilitació? Doncs vull que sigui un pacient com aquest, no? És l'usuari d'internet. L'usuari de l'internet i l'usuari de l'smartphone, no? Perquè aquesta és com està creixent el món la banda ampla, però l'smartphone està creixent així. O sigui que jo vull que els meus pacients acabin portant un iPhone amb múltiples aplicacions que puguin fer moltes coses i que aquelles coses jo me n'enteri a l'hospital. L'ús d'internet en el nostre entorn europeu, doncs la població per sota de 24 anys, com vosaltres ja sabeu, és molt alt i el 98% dels universitaris, independentment de la franja d'edat, pràcticament fan servir internet. Però el nostre client normalment és aquest, que no fa servir internet, però el cuida aquest, que està creixent en l'ús de les noves tecnologies. I aquest que estem aquí nosaltres ens mourem cap aquí i com tots els que estem aquí som universitaris, estem aquí dalt. O sigui que, de fet, hem de ser egoistes i estem creant per nosaltres. Llavors, com la piràmide poblacional ja sabeu com va, o sigui que a més joves no hi anirem, aquesta és la piràmide poblacional, no? Espanyola. A l'any 2000, aquest any, les piràmides poblacionals tendeixen a ser un rectangle. No fa falta tenir molts nens perquè l'índex de fecunditat ara és molt bo. Tots els nens que neixen acaben no morint-se. Abans sí, tots els, no, la mortalitat infantil, un indicador de salut molt important. Ara tots els que neixen aquí acabaran vivint, o sigui que això acabarà sent un rectangle. Aquí estem els del baby boom dels 60, no? Que anem pujant. I l'any 2030, a Catalunya, el 30% de la població aproximadament tindrà més de 65 anys i només entre el 12 i el 13 tindrà menys de 14. L'any 2001 va ser la primera vegada que la població de 65 anys superava a la que tenia menys de 14. O sigui, que som més grans, més vells, però ens haurem de cuidar més, intentar d'arribar amb millor salut. Hi ha apostes ja de país per la telemedicina. No? A mi els australians em tenen fascinada de la seva manera de pensar i ja ho tenen inclòs a les seves guies de pràctica clínica. Aquesta és la guia de pràctica clínica de l'ICTUS de l'any 2010 i ja publiquen i donen un nivell de recomanació C per establir aquests sistemes adequats i sobretot el maneig de la rehabilitació. No apareix tant. Tothom diu no, la rehabilitació sempre està al final, no? I com ningú sap el que fem, doncs podem fer qualsevol cosa. Doncs bueno, aquests que sí que saben el que fem ho tenen com una recomanació C i inclús hi donen una recomanació B quan no hi ha metges especialistes en ictus, inclòs els metges de la meva especialitat. Això ho dona les grans dispersions geogràfiques que tenen i sobretot en el nord, que tenen una població aborigen molt important i molt dispersa.
I nosaltres per què vam pensar la telerehabilitació? Doncs vam pensar, perquè jo portava molts anys pensant, però vaig tenir el partner adequat. I el doctor Piques va ser el que va fer la cuineta de presentar-me. Això és com et presenten quan tens un amic i et presenta un nano molt maco, i diu, aquest pot ser un nòvio to be, no? Doncs així em van presentar un nòvio to be, que és el doctor enginyer Josep Maria Monguet, i molt millor que un nòvio, perquè no has de discutir. No? Els nòvios sempre, la gràcia està en que puguis discutir i al final et barallis. Bueno, doncs això és molt millor que un nòvio perquè no discutim i no ens barallem. Amb la qual portem des de l'any 2008 treballant junts i combinant la història de Sant Pau en el nou hospital. Jo continuo aquí en un pavelló vell i raca, no? Dels anys igual, eh? No ha canviat, però com jo volia canviar i allò no m'ho havien de canviar, jo ja ho vaig veure clar, que no hi hauria diners, vaig entrar i hi havia retallada, i dic, bueno, aquí hem d'inventar, què tenim? Res. No tenim res. Tenim el CAP i tenim els ordinadors i tenim els d'informàtica que ens ajuden. Doncs ja està, anem a tirar d'aquest fil i això ho vam fer. I llavors ens van ajudar, bueno, a part del Departament d'Informàtica i de TIC del nostre hospital, doncs ens va ajudar tota la gent del doctor Monguet, de la UPC, i vam convèncer a tota la meva gent perquè això és l'únic que podíem fer. Era allò o morir-nos en uns gimnàs dels anys 50 fent el mogui-mogui, que dic jo que és del que s'ha de fugir en els serveis de rehabilitació. I vam fer això, focalitzar i sumar. Nosaltres vam començar a entendre com els havíem de demanar les coses perquè ells les poguessin fer i ells van començar a entendre com entendre's amb els metges. Eh? I ara, doncs ara ja ho tenim això superfí i ara estem ja exactament en aquesta línia. Com es fan els invents? Com es fan els invents en rehabilitació? Doncs bàsicament seguint aquest circuit de millora contínua. No? Primer hem de saber què volem fer. Nosaltres la primera cosa que vam voler fer era un programa pel tractament de la disfàgia orofaríngia. I per què? Doncs perquè a més jo soc logopeda, perquè els nostres malalts es moren de disfàgia, es moren d'aspiracions. Els malalts de rehabilitació només es moren de dues coses, o d'una crisi de disreflexia o d'una aspiració. I són per les dues úniques coses que veureu córrer un metge rehabilitador. Lo de més tot pot esperar. I llavors, bueno, doncs són una de les coses que vam començar a fer. I llavors vam determinar quin objectiu volíem fer, després com ho podíem fer-ho, si era molt fàcil, si era molt difícil, si era complicat, què necessitàvem, bàsicament ganes i temps. Després vam fer la primera prova pilot, tenim una primera versió que la vam posar en funcionament, vam fer una aposta de funcionament i a partir d'aquí ara ja estem per al segon prototip, o sigui que això és el cicle de millora contínua. Com ho fem això? Pues ho fem amb la metodologia Living Labs per determinar tant la usabilitat dels sistemes com la utilitat dels sistemes. I quina és aquesta metodologia? Jo la vaig aprendre dels enginyers, això en medicina no m'ho havia explicat ningú. Bueno, és una metodologia per la innovació que el que tracta és que tant els usuaris com qui ho fa estiguin d'acord en que allò serà una cosa útil per tots dos. No? Llavors, fem una cocreació tant amb els usuaris i ho fem a la vida real. I això ens proporciona al final un nou producte i un nou servei. Amb la qual cosa, a la metodologia tenim els hospitals i la primària, els professionals i els pacients, això després ho filtrem per fer una bona investigació multicentre i al final ho posem en marxa. Aquest va ser el nostre primer invent, que ara ja l'estem migrant a una altra plataforma, però el primer invent es diu EDIS, de disfàgia, i és un programa de pràxies orofaríngies. En el tractament de la disfàgia el que fem és, a tots els pacients de l'hospital pràcticament els valoro jo, fem una primera visita, els faig una prova instrumental, que és una videofluoroscòpia, per decidir la severitat o no, i a partir d'aquí decidim quin tractament. Un dels tractaments és l'exercici. La musculatura deglutòria és una musculatura tipus 2, molt simple, que és o em passo o no em passo, no puc empassar una mica, no? Jo sempre explico als residents, això és com estar embarassat, no? No es pot estar una mica, i això és igual, o em passes o no em passes, o si no se't queda aquí. I bueno, doncs, aquesta musculatura s'atrofia, un pacient el poses al llit i en una setmana ja deixa de posar-se de peu perquè s'atrofia el quàdriceps i amb la mateixa velocitat s'atrofia aquesta musculatura i deixen de menjar. No? I les plantes de geriatria estan plenes de gent que deixa de menjar. Per aquest motiu, perquè s'atrofia la musculatura, es fon. Llavors aquest és un programa d'exercici d'aquesta musculatura on em miren a mi fent de Jane Fonda, jo faig de Jane Fonda, de musculatura orofaringe, sí. Llavors em miren a mi com faig de Jane Fonda, aquesta és la doctora Garmendia, que és una otorrino, amiga meva, que es va prestar també a fer de Jane Fonda, i llavors fem les dues de Jane Fonda, una fa els exercicis, l'altra els explica i ens anem canviant, el pacient ho veu, ho fa, es grava, aquests vídeos que ens està veient aquí els envia
Una vegada s'ha gravat a través del sistema, nosaltres es veiem a l'hospital, li corregim i li enviem un text escrit. Si el pacient veiem que no s'ha connectat i no ens ha enviat la informació demanada, el truquem. Amb la qual cosa no se'ns escapa ningú i hem resolt el problema de l'adherència als programes de rehabilitació, que sempre és un problema important perquè el pacient, el de no fer és molt fàcil, que li faci un altre. El programa vam fer una aposta de servei, el tenim funcionant des d'octubre del 2010, amb una capacitat de 2 pacients cada 3 setmanes, i la logopeda, aquesta és la nostra logopeda, que ho té ara en marxa, que és la Marta Renom, aquests pacients van entrant, cada 3 setmanes entren 2 pacients, i triga 1 hora en fer 2 pacients. A presencial es triga 1 hora un pacient. Hem reduït els costos a la meitat i hem evitat els desplaçaments, que en els nostres pacients això és molt important perquè molts d'ells són grans discapacitats que necessiten d'ambulància i a més necessiten de cuidador. Elena, temps. Ja? Dos minuts? L'altre i el segon invent és l'Espasti, que és aquest invent que intentem portar als pacients que els infiltrem toxina botulínica. En lloc de venir el control a l'hospital, el fem a casa, amb una sèrie d'escales i vídeos. Vam fer el Living Lab, aquest era l'aspecte que tenia la primera proposta de disseny. Després del Living Lab que vam fer a l'hospital, els pacients ens ho van tirar tot per terra, el qual està molt bé. Aquesta va ser la segona proposta, que tampoc els va agradar. I després de diverses, estem aquí, que aquesta sí que els agrada. O sigui, ja tenim el quid de la qüestió i ara estem... Això ho estem ensenyant a tots els rehabilitadors d'Espanya per determinar la utilitat, per intentar fer un model matemàtic, això, el progrés dels pacients i saber exactament quan els hem de punxar, perquè a vegades els punxem cada 3 mesos i potser podríem allargar 4 o potser podríem allargar 5. Aquest és el tercer invent, està una mica més verd, però és un programa pels pacients que tenen claudicació intermitent d'etiologia vascular, que els que han de fer bàsicament és caminar a l'umbral de dolor i que no caminen, perquè els fa mal i no volen caminar, els forcem a fer-ho, els fem un programa i els vigilem. El més important d'aquí és vigilar. I aquests pacients, doncs, se'ls fa una visita inicial a l'hospital, se'ls entrena perquè ho facin a casa i després ja entren només a un circuit de visites i de control online. Avantatges, doncs l'evolució, avaluació molt completa, molt objectiva, còmode, aquests són els meus pacients, còmode, moure aquests pacients no és fàcil, pacients ventilats, pacients intubats, no és fàcil. Un altre avantatge és el concepte aquest d'apoderament dels pacients, que va molt més enllà del pacient expert, nosaltres intentem fer a tots els pacients experts. Té moltes avantatges socials, jo faig grans discapacitats, quan menys es moguin molt millor, però l'inconvenient és la por a la tecnologia. Nosaltres tenim pacients que diuen que no volen aquest sistema perquè és molt complicat. La qual cosa, la pregunta clau que ja sabem és si té ADSL a casa seva i contesta el correu electrònic. Moltes vegades el pacient no ho fa, però el familiar sí, i prefereix fer-ho ell que vingui a l'hospital. I què volem? Doncs continuar, no? Continuar, això és el que tenim. Això ho estan fent un programa per l'Escola de Columna, això ho estan fent a Tarragona, tots els nostres rehabilitadors de la província de Tarragona, i això ho estem engegant també ara a l'hospital, que ara funciona en un programa de prevenció i el volem migrar a la web. I volia acabar amb una frase del doctor Guanyavents, del senyor Guanyavents, que deia que la TIC no són la solució als nostres problemes, però sens dubte la solució passarà per les TICs i almenys jo estic segura que la meva especialitat passarà per les TICs. Moltes gràcies. Gràcies, Elena. Ara tenim la senyora Noemí Guillamón. Pertany, és membre del grup de recerca CINET i d'Estudis de Psicologia i Ciències de la Universitat Oberta de Catalunya. Doncs bon dia a tothom. Jo soc la Noemí Guillamón, soc un membre del grup de recerca CINET de la Universitat Oberta de Catalunya. I el que us vull venir a presentar durant uns quants minutets, ja m'han dit que tenim poc temps per poder presentar el projecte, és bàsicament explicar-vos com hem partit d'un model, d'un projecte de recerca d'una universitat, com és la Universitat Oberta de Catalunya, i com hem passat d'això, d'un projecte, d'unes idees, d'un grup de psicòlegs, a esdevenir una xarxa social
on n'hi ha ara mateix gairebé 500 usuaris entre professionals i pares i mares de nens amb problemes crònics, com hem desvingut des d'un projecte fins al moment en què estem ara mateix. Us vull explicar com ha estat aquest procés i quins han estat els elements clau que han possibilitat aquesta evolució en aquest projecte. Què és Àptic? Àptic és una xarxa social online adreçada a pares i mares cuidadors de nens amb problemes crònics, a professionals i amics i altres persones interessades en aquestes malalties infantils. Aquí a la banda baixa de la diapositiva teniu l'adreça web, per si la podeu mirar. A mi el que m'agradaria transmetre-vos en aquests 10 minutets és bàsicament aquesta idea, és un lema, a manera d'anunci, i és com un treball en xarxa pot possibilitar, pot obrir una nova manera de fer assistència sanitària. La idea és com podem treballar en xarxa i com podem fer-ho compartint experteses úniques. Com ara aniré explicant, dins d'aquesta xarxa social ni amb pares, ni amb mares, ni amb professionals de la salut, ni amb logopedes, ni amb assistents socials, ni amb treballadors socials, ni amb persones que tenen bagatges diferents i tots treballen de manera conjunta per aconseguir una millora en la qualitat de vida d'aquests nens amb malalties cròniques. Doncs anem a veure una miqueta com s'ha pogut fer això. I la idea clau és, el treball en xarxa possibilita això. Àptic, de fet, des dels seus inicis, ha estat una iniciativa col·laborativa. Hem passat, com deia en un principi, d'una idea, d'un projecte de recerca d'un grup de psicòlegs d'una universitat, a un treball en xarxa on les diferents institucions que veieu en aquesta diapositiva han anat col·laborant i han anat aportant el seu grau d'expertesa. De totes les institucions i organitzacions que veieu en aquest quadre, a mi m'agradaria destacar bàsicament l'aportació de dues d'elles. Per una banda, de l'Hospital Sant Joan de Déu, sense el qual aquest projecte no hauria estat possible. L'hospital des del primer moment ens ha recolzat en aquesta idea. De fet, la plataforma on està aquesta xarxa social està allotjada en el servidor de l'hospital. I per una altra banda, s'ha fet una tasca molt important de difusió, de disseminació d'aquesta idea, d'aquest projecte, a través de l'espai d'associacions de l'hospital. I en segon lloc, les associacions de pacients han tingut una participació clau en el desenvolupament d'aquest projecte. De fet, la nostra idea inicial va ser compartida amb membres d'associacions de pacients i els vam demanar la seva opinió i els vam demanar que ens donessin idees de com poder fer això de manera que per ells fos algo atractiu i fos algo que els hi pogués ajudar. Per tant, també sense ells, aquest projecte no hagués estat possible tal i com el tenim en aquests moments. Qui està Àptic? Quins són els usuaris ara mateix que tenim a Àptic? Doncs tenim una varietat d'experts. Ara mateix n'hi ha 451 usuaris, a data de fa 15 dies. D'aquests usuaris, pràcticament el 80% són membres d'associacions de pacients i d'aquests membres d'associacions de pacients un 30% són pares i mares, però la resta són professionals. I a nosaltres és una dada que ens sorprèn molt perquè la nostra idea inicial era desenvolupar un projecte adreçat específicament a pares i mares cuidadors de nens amb problemes crònics. Nosaltres no pensàvem que això interessés als professionals. De fet, almenys no era la nostra població, Diana, d'entrada. El que ens ha sobtat és que els professionals ens van venir a picar la porta i ens van demanar accedir a aquesta xarxa social. De fet, ara mateix, d'aquests professionals, pràcticament un 40% són professionals de la salut i també tenim un 4% de recercaires. Per tant, com podeu veure, n'hi ha una varietat de persones expertes en diferents camps que treballen conjuntament dins la xarxa. Com és Àptic? Aquesta és la pantalla d'inici, la pantalla d'entrada a la plataforma. Es tracta d'una xarxa social privada, a diferència d'altres xarxes socials que tots podem conèixer, com ara Facebook, per exemple. Per poder entrar en aquesta xarxa s'ha d'haver enviat un missatge a la dinamitzadora de la plataforma i s'ha d'omplir un qüestionari amb una sèrie de dades. D'aquesta manera ens assegurem que les persones que estan dins la xarxa són persones amb uns interessos concrets i ens intentem preservar la privacitat que demanen els nostres participants. Una vegada l'usuari s'ha loginat, aquesta és la pantalla d'inici, és la primera pantalla que veiem. Dins aquesta xarxa, l'usuari
pot gestionar la seva bústia de correu, pot veure els altres amics que estan dins la xarxa, pot visualitzar les comunitats a les que pertany. Parlem de comunitats per referir-nos a apartats, pàgines o agrupacions, podem dir. Ara després us explicaré com és una comunitat per dins. Són diferents apartats o pestanyes dins de la web, dins de la plataforma on l'usuari doncs, pot accedir. I pot accedir des d'aquesta plana d'inici. També pot veure l'activitat dels seus amics i de les comunitats en les que està escrit i entrar directament des d'aquesta pantalla inicial. Si n'hi ha algun amic connectat en aquell moment, pot establir un xat, pot compartir amb els altres com se sent en aquest moment, pot pujar vídeos, pot escriure en el seu propi blog. Per tant, com veieu, la possibilitat de fer ús d'eines 2.0 és molt notable dins d'aquesta xarxa. Bé, en aquests moments n'hi ha 42 comunitats. Com us deia abans, comunitats ens referim a espais concrets on es manega una informació específica sobre un tema. D'aquestes 42 comunitats, 29 són comunitats públiques, és a dir, comunitats adreçades a tots els usuaris de la xarxa, que tenen un contingut transversal, un contingut que pot ser d'interès per tothom. Un exemple de comunitats és la que teniu envoltada amb el cercle, és l'agenda d'actes. Aquí, sobretot la dinamitzadora, va aportant informació actualitzada de manera periòdica sobre esdeveniments que tenen a veure amb la discapacitat, amb la malaltia crònica, les malalties rares. Un altre exemple, doncs, una comunitat relacionada amb subvencions i ajudes. Aquesta, de fet, amb les entrevistes inicials amb representants d'associacions de pacients, ens van demanar que necessitaven tenir ajuda per com gestionar les ajudes que necessiten. Ajuda tècnica, suport, doncs des d'aquesta comunitat s'ofereix. També en tenim comunitats privades. En aquests moments n'hi ha 13 comunitats privades que estan formades per representants d'associacions de pacients que han volgut tenir una representació dins la xarxa. És el cas de FEDER, de la Federació Espanyola de Malalties Rares, també és el cas de la Federació d'Associacions de Mucopolisacaridosi, o per exemple l'Associació de Klinefelter de Xile, o per exemple l'Associació ADIAM del Maresme. És a dir, hi ha representacions de diferents associacions de pacients, i en aquestes comunitats, òbviament, són privades, només hi tenen accés als membres d'aquestes associacions. Dins una comunitat, què és el que pot fer l'usuari? Doncs l'usuari pot participar en el foro de la comunitat, pot establir fils de conversa, pot escriure en el blog de la comunitat, pot pujar documents, fitxers, a la pàgina de la comunitat, fitxers de tota mena, PDFs, Words. Pot pujar també vídeos, àudios, pot posar marcadors de notícies interessants pels altres membres de la comunitat. Bé, i ara mateix quines són algunes dades del funcionament d'aquesta plataforma? Com us deia, n'hi ha 451 usuaris, n'hi ha 42 comunitats creades. El nombre de comunitats ha anat augmentant des de la creació d'aquesta xarxa fins al moment actual, a mesura que els propis usuaris ens ho han anat demanant, o nosaltres hem detectat que n'hi havia aquesta necessitat. I com veieu, la resta de dades, el volum d'informació que es manega és prou important, és molt important. Aquí veieu la part superior de la diapositiva, una evolució del nombre de visites en els darrers mesos. Com podeu veure, el nombre de visites és constant, és diàriament entren usuaris a la xarxa, tot i que s'ha de dir que, com a totes les xarxes socials, nosaltres també ens estem trobant en que de tots els usuaris n'hi ha uns quants, poquets, que són els que més participen, i una resta que són més passius. Però en tot cas, el nombre d'entrades és bastant constant i els pics que veieu en aquest gràfic corresponen sobretot a tasques de dinamització de la coordinadora de la plataforma. La coordinadora que tenim és una persona molt competent, molt expert en l'àmbit de la discapacitat, que el que fa és aportar pràcticament el 50% dels missatges que es maneguen a la xarxa i que d'una manera periòdica va enviant a tots els usuaris butlletins amb la informació que succeeix a Aptic, els hi envia per mail i és una manera doncs, de reactivar, d'augmentar el nombre de visites. O, per exemple, des d'ara a principis d'any estem endegant una campanya que li diem sembla una mica Telecinco, no? Però és una mica un mes, una causa. Doncs, bueno, nosaltres cada mes intentem treballar sobretot una comunitat d'entre aquelles comunitats que tenen menys activitat en aquests moments.
doncs els pics que veiem en aquesta gràfica coincideixen justament amb l'inici d'una activitat amb una d'aquestes comunitats. Per tant, la tasca de dinamització que n'hi ha darrere en aquesta xarxa social és molt important, per no dir pràcticament imprescindible. Què és el que fan els usuaris a Àptic? Nosaltres vam demanar als membres d'associacions de pacients en el moment de dissenyar aquest projecte que ens donessin la seva opinió, i ara que ja portem dos anys, més o menys, en aquesta plataforma, els hem tornat a demanar què és el que n'opinen, què és el que n'estan trobant i què és el que valoren més d'aquesta plataforma. Hem agafat justament aquells usuaris més participatius i els hem demanat què és el que fan allà. I el que ens han dit és que fan servir Àptic per enviar i rebre informació i recursos, per compartir experiències amb altres pares, per trobar recolzament i ajuda i, en definitiva, per conèixer més sobre la malaltia i sobre com enfrontar-s'hi en el seu dia a dia. El que nosaltres ens estem trobant, i com a psicòlegs és un dels nostres objectius, és que els membres d'aquesta xarxa social se senten més empoderats per poder ajudar els seus fills amb aquestes malalties, se senten més autoeficaços i amb més capacitat d'autonomia de prendre decisions en el seu dia a dia. I això és gràcies a que en aquesta xarxa estan trobant un punt de suport, un punt d'informació i un punt on compartir els seus problemes. Àptic, per tant, podríem dir que està esdevenint un repositori d'informació especialitzada, útil i actualitzada sobre les malalties cròniques infantils. Aquest és un punt molt clau per nosaltres i realment ha estat molt revelador perquè la nostra idea inicial no era aquesta. Com us comentava abans, la nostra idea inicial era un projecte adreçat a pares i mares cuidadors per donar-los un espai on poguessin trobar suport social. El que ens hem trobat és que en aquest espai n'hi ha pares i mares, però sobretot n'hi ha professionals, i on sí que troben suport social, però sobretot el que troben és informació. També estem observant que s'està convertint en una comunitat de pràctica on comparteixen experiències, suport i coneixement sobre la malaltia, i on tant els professionals com els no professionals van compartint el seu bagatge i creen coneixement compartit. I finalment, el que estem observant és que Àptic està esdevenint un vehicle de comunicació i de conscienciació social que no ens esperàvem. Un exemple és aquest dibuix que teniu aquí, és un tríptic en commemoració del Dia Mundial de les Malalties Rares, el 29 de febrer d'enguany. Des d'Àptic es va engegar una campanya per conscienciar els nens i nenes de diferents escoles de l'estat espanyol. Se'ls va explicar que eren les malalties rares i se'ls va demanar que fessin un dibuix. Doncs tots aquests dibuixos estan penjats a la xarxa Àptic. Hem aconseguit arreplegar uns 2.000 dibuixos de nens. És una mostra del poder de convocatòria que pot tenir una xarxa social i que, ja sabem, el poder de convocatòria que té Facebook, doncs en aquest cas és un poder de convocatòria que es pot revertir amb un benefici social, un benefici per la salut, no? Com és conscienciar els nens sobre el que són les malalties rares. En definitiva, Àptic és una xarxa social que promou el treball sociosanitari en xarxa. El que estem veient és que tots els usuaris d'aquesta xarxa, amb bagatges diferents, amb un coneixement diferent del que és la malaltia, poden compartir-ho en aquest punt i poden enriquir-se mútuament. També els vam demanar als usuaris que ens diguessin quins eren els avantatges d'aquesta xarxa en comparació, per exemple, al Facebook, perquè de fet la interfície pot recordar molt al Facebook. Doncs què té aquesta xarxa que no tingui altres més generalistes? Doncs en primer lloc la privacitat. El que més valoren els usuaris és el fet que es tracta d'una comunitat privada on es poden trobar persones amb les que tenen una condició o una situació similar. Sí, estic acabant. Gràcies. I per una altra, també el fet de poder trobar informació específica sobre salut que està ben organitzada, que és fiable perquè ja ha passat un filtre i que té un contingut seriós. Quina seria la clau del funcionament que ens ha permès passar d'un projecte senzillet de recerca d'una universitat amb una xarxa que ara mateix interessa a l'hospital i que ara mateix es dispensa consulta mèdica com si fos una recepta?
Doncs per nosaltres la clau fonamental és la confiança dels usuaris en aquesta xarxa. I aquesta confiança ve donada de la mà de la vinculació de l'Hospital Sant Joan de Déu. Sense un hospital a darrere probablement no estaríem en el punt en què estem. Per una altra banda, de la dinamització constant de la persona que gestiona la plataforma i que està a darrere dels usuaris i que els fa un seguiment molt estret. I per una altra, de la capacitat d'adaptació i flexibilitat de l'equip. Com us he anat explicant, hem anat fent una mica, o bastant, el que han volgut els usuaris. La nostra idea era una altra. Hem acabat fent alguna cosa diferent, però és alguna cosa que necessitaven els usuaris i per això ho hem fet. Com a projectes futurs volem continuar en aquesta línia de continuar treballant en xarxa i d'implicar els pacients en la recerca biomèdica, en primer lloc, i també volem estudiar quin pot ser l'impacte de les xarxes socials com a prescripció, com a recepta mèdica, tant en els familiars dels pacients com en l'organització sanitària. Jo també voldria acabar com la companya amb una frase del Jorge Juan Fernández, que és el director de Salut 2.0 de l'Hospital Sant Joan de Déu, que diu que si les xarxes socials tenen una utilitat per millorar la qualitat de vida, les hem d'utilitzar en l'assistència per extendre la nostra cura més enllà dels murs de l'hospital. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies.